Avui a Culinaris, maduixes amb vinagre de Mòdena. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Sucre moreno, maduixes, plàtan i vinagre de Mòdena. Comencem la recepta. Primer de tot, prepararem les maduixes. Ja les tenim netes sota el raig de l'aigua i una vegada escorregudes i eixugades, retirem les fulles i el peduncle. Jo acostumo a fer-ho així, clavant la punta del ganivet, en comptes de tallar el ras com fa la majoria de gent. Una vegada les tenim totes ben netes, ja les podem tallar a trossos. Jo les faig per la meitat, aquestes són bastant grosses, i després a trossos. Evidentment són maduixots del Maresme, jo soc de Mataró i aquí tenim una de les millors maduixes que conec, i aprofito que les tenim a mà per, quan comença la temporada, per començar a preparar postres amb aquesta fruita tan bona. Una vegada les tenim totes trossejades, ja les podem posar en un bol on les macerarem amb la resta d'ingredients. Jo hi poso sucre moreno, però si voleu també el podríeu posar blanc. El cas és que distribuïu per sobre dels maduixots quantitat suficient de sucre i unes culleradetes de vinagre de Mòdena. Un parell o tres, depèn del tipus de vinagre i de la quantitat de maduixes que hàgiu fet. Després ja us posaré les quantitats que faig servir jo. Remenem i mentre deixem que reposi, preparem el plàtan. Jo acostumo sempre a posar-hi plàtan perquè trobo que és una combinació que s'adiu molt. El plàtan és una de les fruites que evidentment més m'agrada i trobo que la diferència de textura i de gustos amb la maduixa fa una combinació molt bona. Una vegada pelat, simplement l'hem de tallar rodanxes d'aproximadament centímetre, centímetre i mig i posar amb les maduixes. Donem unes voltes perquè s'integrin tots els gustos i ja ho podem posar a la nevera un parell o tres d'hores perquè acabin de deixar tot el seu suc. Veureu que amb el vinagre les maduixes comencen a suar i fan una salseta molt bona. Per deixar-les a la nevera us recomano que les tapeu amb paper film i una vegada ben tapades les deixeu refredar fins a l'hora de dinar o a l'hora de sopar. Aquí les teniu, les maduixes amb vinagre de Mòdena, unes postres molt del Maresme, molt fàcils de fer, molt bones, encara que pugui sobtar que amb vinagre es pugui fer un postre. Espero que les feu, les disfruteu i bon profit, Culinaris!